Aquell any era molt especial. A Emili li havia tocat la loteria. O millor dit, a Emili i a Rosa, amb dos de Portell. Doncs estaven casats i tenien béns gananciats. Per aquesta raó s'havien decidit a fer el viatge somiat, les cascades del Niàgara. No volien invertir temps i anaren a una coneguda agència de viatges de Morella, a la comarca dels Ports. Allí els ho varen arreglar molt bé i al poc temps ja havien arribat. Visitaren les tres cascades, les canadenques, les americanes i les més xicotetes anomenades Vel de Núbia. Però quasi cauen de tos a l'aigua quan els donaren el fullet informatiu. Estava en valencià. No pogueren resistir la tentació i es posaren a llegir-lo allí mateix. Origen de les cascades del Niàgara. Ja fa molt de temps, Salali, una vella jove de la tribu Sèneca, fou promesa a un ancià ric, masclista i prepotent. Ella no volia casar-se, però son pare insistia. Sabent que no tenia escapatòria, un dia se'n va pujar a una canoa i remar riu Niàgara avall. Pensar que seria millor anar a buscar la mort en aigües braves abans de casar-se amb un home que odiava. En una cova pròxima al riu vivia el tro, senyor dels núvols i la pluja i guardià de les collites. Com estava ociós, va veure la canoa i la cara preocupada de la jove. Comprovà en un tres i no res que la canoa estava a punt d'estavellar-se contra les roques i se n'anà volant per salvar la jove. Aconseguint l'objectiu, s'enamoraren i ho celebraren amb una infusió. Ella li contà el seu problema i ell li va dir que li importava un rave, perquè el veritable problema era que desapareixien moltes persones de la tribu i ell sabia el per què. Hi ha una serp monstruosa que s'amaga sota el poblat. Quanta més gent devora, més en vol. I què podem fer per escapar d'aquesta serp? Pregunta la jove. La teua gent deu abandonar el poblat abans de la primavera i instal·lar-se prop del gran llac. Ara deus tornar a casa i contar el que t'he explicat. Obedient, així ho va fer. Salali ho va narrar amb pèl i senyals. Els indis, també obedients, feren cas i construïren un altre poblat riu amunt. Però la serp ho va escoltar. Els va seguir i continuaren desapareixent persones. Tanmateix, una nit que el monstre estava arrossegant-se entre les tendes, Tro el va veure i li va llançar un raig potent i concentrat. El soroll desperta la gent de tota la contornada, arribant fins Pilar de l'Horadada i aconseguir matar la serp. Quan la desenroscaren, mesurava 20 tirs de fletxa. La tiraren riu avall i en arribar als estrets es va travessar entre les roques. L'aigua es va veure obligada a remuntar el seu cos immens i en caure provocar les cascades del Niàgara, de 52 metres d'altitud. De vegades, els problemes que tenim no se solucionen anant a instal·lar-se a un altre lloc com els passà als indis Sèneca. El fet de fugir, escapar o abandonar és una bona estratègia per guanyar temps, reflexionar i canviar d'aires. Però segurament en els endurem amb nosaltres i no tardaran en tornar a eixir. Cal acceptar el repte i superar el problema, demanant ajuda a qui faci falta. Un amic com el Tro, una psicòloga, una terapeuta, un rector o un mag, depenent de l'humor, fe o companyies que cadascú tinga.